Visita a l'actor Enric Auqué, bon dia i benvingut. Gràcies, has vist, que ja t'hem situat en plan amb escena de rodatge. Sí, sí. Perquè és que realment no pares. Estem avui parlant de l'estrena d'aquest divendres d'Quest, que de seguida hi entrarem, però encara tens en cartellera El mestre que va prometre al mar, rodatges amb Dani de la Orden. No sé si et dona més feina actuar o triar projectes, de tant com et va tot en aquests moments, que estàs en un moment molt dolç, entenc. Sí, molt, molt. Va sorgint, van vinguent les coses i tinc la sort i el privilegi de poder anar triant. Que bé. I no sé, estic molt content. Escolta una cosa, Enric, què ens pots explicar d'aquesta pel·lícula que estrenes divendres? Quest és una rodada a Mallorca. Rodada a Mallorca per una mallorquina, per l'Antonina Obrador, i és una pel·lícula que bàsicament explica el viatge d'un científic, un home amb una intel·ligència molt empírica, que necessita l'empírica per afirmar les coses, no? I és un home que viu un dol de la seva parella i es presenta la història en un viatge que fa a una illa psicomàgica estranya on les coses no són tan empíriques com la ciència... Com ell pretén, no? Com ell pretén, no? I comença a entrar en un viatge profund on aquesta illa li presenta una realitat diversa i ell comença a fer un viatge de dol, que aquesta illa podria existir o no, podria ser realment el seu pensament i com aquesta deconstrucció d'una masculinitat, d'alguna manera, aquesta cosa que ens passa als homes, que ens neguem les emocions i la profunditat del propi cuidado i el propi amor i com va destruint tots aquests relats i acaba com podent fer un dol d'alguna manera. Molt bonica. Et va seduir el guió ja quan el vas llegir? Com va anar el procés? Perquè moltes vegades, no sé si sempre coincideix el que és la lectura, la primera lectura d'un guió que t'arriba, quan acabes decidint si faràs aquella pel·lícula o no, tu que pots triar, i després el resultat, quan la pel·lícula ja roda. Era una pel·lícula molt petita, amb l'Antonina, que era la seva primera pel·lícula, i era un guió molt estrany, que no acabava d'entendre res, i això em seduïa perquè em venia de gust com fer coses noves, d'alguna manera, i tot lo estrany, i vaig conèixer l'Antonina, ens vam caure molt bé, i les productores també eren del meu agrado, i tot plegat, i vaig dir, va, em llenço aquest experiment, que va ser un dels rodatges on m'ho he passat millor i on em van fer un equip més bonic. Escolta una cosa, i els premis i tots aquests reconeixements et fan entendre la teva feina d'una altra manera? Com condicionen també a l'hora de treballar, a l'hora de triar projectes, a l'hora de dir sí o no a aquest guió, a aquest altre? No especialment. El premi ve després, no? A mi m'agafa com... Estic treballant i penso en el personatge, intento ser molt generós amb el personatge, amb el director i amb la història que es vol explicar. I després, quan ja has acabat de rodar, de sobte es presenta la pel·lícula que no té res a veure i comencen a sonar coses i de sobte apareixen els premis. Ara m'han nominat al Feroz, amb el mestre. Aquesta setmana surten, crec, els nominats als Goya. I ojalà em nominin, la veritat. I tant. Escolta una cosa, i quan et proposen una pel·li com aquestes que estem parlant, la pregunta de per què m'heu triat a mi? És a dir, què busques de mi? Què pretens de la meva actuació, del meu personatge? Què busques? Suposo que això també és una pregunta que un mateix s'ha de fer, no? Sí, bueno, també entendre que tu treballes amb el teu cos i amb la teva presència, no? I entendre que aquesta voluntat o aquest compromís en poder mutar, d'alguna manera, que un bon actor és capaç de poder encarnar diferents personalitats i coses. I aquí sí que dius, per què jo? I de sobte intentes no traicionar-te i dir, perquè sí, perquè t'han triat, i aquí estan els resultats. I ara anem-ho a fer, no? Escolta, el mestre que va prometre al mar, acompanya'm a la taula perquè tenim a la Meritxell Falgueras, que fa unes setmanes que va tenir l'oportunitat de veure la pel·lícula i estava molt contenta quan ha sabut que justament ella venia avui i que era el mateix dia que tu venies. I tenies ganes de comentar-li alguna cosa en relació amb la pel·lícula. Estic aquí? Mira, sí, seu aquí, al meu costat, sisplau. Sé que et dius Enric. Em dic Enric, sí. Però, i ara tots em comprareu aquesta teoria, que jo veia el cartell de la pel·lícula i li vaig dir a la meva parella, Daniel, reserva l'entrada de la nova pel·lícula de l'Adrien Brody. T'ho prometo que jo em pensava, llavors estava tota la pel·lícula i pensava... T'ho han dit alguna vegada? A veure quan arriba l'Adrien. Sí, i em deien, a veure, Falgueras, o sigui, no és una producció catalana, tu pensaves que el Brody, dic, sí, i vaig estar tota la pel·li en plan, aquest noi també s'assembla, però veure quan surt.
De veritat, o sigui, mireu, és que Em deies... és el pianista. Em deies, Meritxell, que també ha encantat la pel·lícula. Sí, m'ha encantat. A més, t'haig d'explicar que estan treballant a Ribera del Duero, estava amb una amiga que també li va passar, que el seu avi estava en un poble prop de Burgos i vam anar també com pel poble preguntant i vam trobar precisament amb un dels seus alumnes, perquè també era mestre i em semblava estar visquent a la pel·lícula aquest moment. Jo crec que és el paper de la teva vida. O sigui, la Laia Costa ens encanta, però és que et fas estimar tant l'accent que tens. Quantes vegades t'ho han dit això, no? Sí, no sé. I és molt agraït també és un personatge per un actor rebre aquest reconeixement. No caus bé, no? Lo siguiente, per pedagogia, per sensibilitat, per la mirada... Pues moltes gràcies. No, és que la volem tornar a veure, és que ens ha encantat. Com s'empelta un també dels personatges que ha interpretat? Un és d'una manera i un personatge, tu fas una pel·lícula i aquell personatge... Et pots quedar amb cosetes d'aquell personatge per la teva manera de fer? Bueno, sempre entens coses, no? Aquesta feina el bo que té és que aprens cada vegada que fas un personatge i si t'ho prens en sèrio, hi ha tot... Aquest personatge, per exemple, d'Antoni Benages, hi ha tot un bagatge històric i d'entendre un context concret i entendre la pedagogia frenetista en aquest cas i és molt enriquidor, no? La meva feina, si fas investigació i t'ho prens en sèrio, hi ha un compromís real i a mi m'agrada molt fer-ho i és algo molt xulo. Sí que jo quan acabo els personatges intento fer com un refresh i com canviar-me el cabell o com tornar-me a trobar jo una mica perquè és molt intens i sobretot si fas protagonistes, són 12 hores al dia, cada dia, acabes molt cansat i hi ha una cosa com... Ja està, no? Recordem que Antoni Benages és el mestre català que va morir afusellat al principi de la Guerra Civil a Burgos i, per tant, la història d'Antoni Benages, en el fons, és la història en mayúscules del que ha passat aquí. Bueno, sí, bàsicament és una recuperació de memòria d'una vida assassinada i troncada per ideals polítics i ideologies concretes i jo bàsicament vaig a responsabilitzar-me d'això, d'agafar aquest fil enterrat i anar-li donant dignitat a un personatge preciós, perquè és preciós i és una injustícia brutal. I després la pel·lícula pivota entre aquesta història tan bonica, potser una mica idealitzada, però ja està bé perquè és fer memòria, i amb la vida de totes les associacions que hi ha que estan intentant obrir fosses a aquest país. A la Pedraja en concret, aquesta història va sortir de la Pedraja el 2010 i que la injustícia d'aquest país és que mentre quedi una vida enterrada, un oblit, s'ha de fer memòria. Perquè no és la primera vegada que interpretes personatges relacionats amb aquesta època, no? No, he fet, m'han anat perseguint. T'han anat agafant, per tant, ha estat casualitat? Tens algun vincle familiar que també... Sí, que totes les famílies ja passen coses, no? Sí, efectivament, però vull dir que no sé si hi ha hagut alguna història. No, realment m'ha anat perseguint i he anat entrant. Vaig fer aquí la lleva del Biberó, després amb el Lluís Pasqual vam tornar a fer In Memoriam, un homenatge a la lleva també. Ara no ho puc explicar, però d'aquí poc faré una altra pel·lícula també sobre la gana, la guerra a València i sobre... Bueno, és una novel·la, ara no l'explicaré perquè no es pot, no s'ha dit encara. Però sí, no sé, em persegueix una mica aquesta època. Faràs? És a dir, que encara no has rodat, però ja has acceptat el guió i es rodarà a València. Sí, ja he dit massa. Ja he dit massa. El títol no el sabem encara. Hi ha actors que els veus i tenen molta cara de contemporanis i no és el seu cas. Clar, tinc cara de pianista. Tinc la sensació que aquesta pel·lícula es convertirà en un clàssic de pel·lícules de mestres com Orwell en fans. És una pel·lícula molt emocionant. Sí, és que és com un subgènere en si mateix, no?, el dels mestres. La idea aquesta que és tan emocionant i transversal, no? Que són aquestes pel·lícules que poden emocionar a un adolescent i a una persona de 80 anys, no? És el que ha passat, Sí, pel·lícules que transmeten emoció. Escolta, que s'ha mantingut en el top 10 des del dia que es va estrenar, el 10 de novembre, i no sé si això us esperàveu també vosaltres. És una producció catalana molt petita que va sortir amb, crec que amb 80 i pico còpies i ha anat tinguent un recorregut
tan bonic i que jo espero que segueixi, que pugui arribar al pont d'aquesta setmana i del Nadal. Ai, sí, que és una grandíssima oportunitat per anar al cine. Sí, perquè sobretot que s'han de veure. S'han de veure al cine. I sobretot que tampoc no és un pamflet, ni és una història de memòria de tots, no? I que val la pena i que emociona. I d'empoderar mestres, també. És una història de mestres i d'acompanyar-se a la infància. I hi ha uns nens que ho fan increïble. És molt bonica i val la pena. Els llibres del Paco Escribano. Sí, i és el productor, el Paco. Jo he tingut la sort de trobar-me amb un Paco que vaig entrar allà i em va obrir els braços i m'ha començat a donar informació. El Paco és una... Que bé haver treballat amb ell. El Paco és un tio preciós i és un tio que és creatiu, divertit, acompanya amb amor i jo m'he trobat allà un amic i això, i el Paco és d'aquestes persones que va estar junt amb el Sergi Bernal, que van obrir la Pedraja el 2010, el Paco va recuperar aquesta història junt amb el Sergi i són aquestes persones que s'han responsabilitzat de recuperar això. I a mi m'ha tocat ficar el cos i el talent, la sensibilitat a l'Antònia. Escolta, i la pel·lícula s'ha rebut igual aquí que a la resta de l'Estat? Sí. Jo crec que el passe més preciós que hem fet va ser a la Siminci, a Valladolid, on la gent va estar aplaudint 10 minuts de peu, tothom plorant. Carai. Va ser preciós. Els hi toca més de prop, no? Allà, amb la Pedraja en concret. Escolta, hi ha preocupació en el món del cine per les sales que no acaben d'omplir, la situació de com està avançant tot de ràpid, de com consumim les pel·lícules d'una altra manera. Sí, sempre hi és, no? Sempre hi és i el tipus de cine que es fa, ja com es planteja, moltes vegades estàs rodant i veus que es busca l'eix de mirada amb uns planos molt curts, com per ja mirar-ho en un mòbil. Ah, sí? Ostres! S'han renunciat a plans, escenes de plans mitjos o plans oberts, plans generals, que a mi m'agraden molt les pel·lícules que succeeix tota una escena amb un pla general i la mires com contemplant des de fora, que veus tot el moviment, com més teatral. Jo no puc veure pel·lícules pràcticament a casa, perquè tinc una tele normal, no és la gent que té una paret, vaig al cinema, no em puc imaginar... Núria, tens un problema amb el micro, em sembla. Què deies, Núria? Que no em puc imaginar algú que pugui veure amb un mòbil una pel·lícula, la quantitat de matisos i d'històries que es perden. Però el tren ho veus, Ara m'ha impactat, això m'ho quedo, perquè això que s'estigui ja condicionant els rodatges. Clar, se'ns condiciona els plans que es fan. Depèn de les produccions, també, però sí que ja ho hem anat trobant, del rotllo, però que al final et canses, aquestes coses de buscar tant l'emoció aquí tot el rato, no? Doncs mira, tu ara explicaves això del mòbil i en el món dels guionistes de sèrie, quan es fan sèries es demana que hi hagin moments de temps mort perquè calculen que qui està mirant la tele, en aquell moment, per exemple, un viatge amb cotxe o algú cuinant, doncs mira, aprofitarà per enviar un missatge al mòbil. A casa. O sigui, ni a casa mirant la tele, llavors, mira, no fan res. Això, Això. Que estigui condicionant d'aquesta manera, clar, no sabem cap a on ens porta tot plegat, però realment... I que l'acte col·lectiu del cinema és un acte un visionat d'una pel·lícula una mica més actiu, més tipus el cine, no? Fas un acte actiu d'anar a un lloc i després l'energia de la congregació, diguéssim, de la congregació de persones, es crea una energia concreta amb la que veus aquesta pel·lícula i es crea una comunicació entre el que la pantalla fa gran, no? Que la pantalla crea cine, crea art, no? Home, el Morricone a l'última pel·lícula explica molt bé i fa una mica se'n riu, no?, de que precisament en els guions de les pel·lícules et demanen ja en seguida el call to action, que estan com dissenyades per estar a plataformes de Netflix per anar acumulant visualitzacions i que es deixa una mica aquest món més artístic, més poètic i... Jo crec que hi haurà un moment que tornarà, no? Vull dir, estem vivint un moment molt ràpid, amb molta frivolitat, i jo espero que com els vinils. Que hi hagi un moment, que hi hagi un moment que tot es... Va passar el mateix, el vinil i tota la tornada. Sí, però no sé si tornarà de la mateixa manera, Enric. Bueno, ja es veurà. Sí, ja es veurà. Tindrem oportunitat d'anar-ho mirant, però... És que no explota tot abans. Ja. Bueno, ahir ja parlàvem, per exemple, amb el tema de la intel·ligència artificial, que també això com està afectant els rodatges, no sé si ja s'està... Jo no ho he viscut. No ho has viscut encara? Encara no.
Però ahir ja vam estar parlant d'una agència de models que ja té models que es cotitzen i de quina manera i que són creades a través d'intel·ligència artificial. I tu les veus i no diries que no és una persona humana, una persona de carn i ossos, eh? Jo tinc la sort que faig teatre i sempre es quedarà al teatre. Això quan us deixen, perquè si hi ha canvi de govern també hi ha obres que queden... Bueno, va, ja me'n vaig, eh? No te'n vagis, que m'haig de fer una foto per dir que he estat amb l'Adrien Brody. Aneu a fer la foto, deixeu-me